últimos 48 anys de lluita internacional i 40 anys de lluita estatal no han estat gens fàcils. Hem aconseguit a una encara xicoteta part del món que els nostres drets vagin assegurant-se i que el clima social siga cada vegada menys asfixiant i més tolerant. Drets normalment incomplets, implementats amb sobresalts i deixant-se molts subjectes encara pel camí, com ara les persones trans. Malgrat això, encara queda molt pel que lluitar. Tenim davant de nosaltres el gran repte d'aconseguir la plena igualtat, la fi de tots els tipus de violència LGTB-fòbica, i per això cal que estiguem alerta i que no fem ni un pas enrere. No consentirem cap retrocés legal que discrimini les persones en funció de la seva orientació sexual, ni deixarem de lluitar pel ple i efectiu reconeixement de la igualtat jurídica de les persones trans, dins i fora del País Valencià, en un marc despatologitzant.